Aquest és el procés que fan les plantes cap a la llum. Així podem observar els sèpals i els pètals. Així podem veure els òvuls i l'ovari. Això és el pistil i els estams. Anem a explicar-vos el procés de la pluja àcida. Hem plantat tres macetes amb llentilles. Una l'anem a regar amb aigua, altra amb aigua i vinagre i altra amb vinagre. Després d'uns quants dies anem a comprovar com està les llentilles i les anem a comparar. Anem a regar aquestes llentilles per a fer un experiment de la pluja d'àcida. Aquestes amb aigua. Aquestes amb aigua i amb vinagre. Aquestes sols amb vinagre. Les llentilles que hem regat amb aigua han crescut molt bé. Les llentilles que hem regat amb aigua i vinagre s'estan morint. Les llentilles que hem regat amb vinagre s'han mort. Amb aquest experiment de la pluja àcida podem veure que la pluja àcida és molt perjudicial per a les plantes. Si és perjudicial per a les plantes, també és per a nosaltres.